expo te dio una corraza. Ah, que no sales un pillado. Todo cambia, todo pasa, el tiempo pasa. No, no, el número de su número es aquesta. I l'historial de Multaco, aquesta moto surt amb aquest número. Volem canviar. Ja he arribat al mecànic. Això no és el pitjor, home. Sortirà l'oli i ja... Y dius que...